pensava que hauria de parlar després, que després de veure tot, no estava preparat per parlar ara. Però hi ha coses que m'han fet que he de dir alguna cosa. Aquí, Gerani, perdona, crec que personalitza, no personalitza, però t'he dit per una cosa que tu has dit, que això pareix un míting polític. Te diré que sí que és un míting polític. Pareix, no sé si vas dir això, si no vas dir, digues, però no, és que deixa'm explicar. Geroni, deixa'm explicar perquè sempre, tu i jo sempre hem pogut parlar. I avui per parlar en tu amb així com un públic. I que míting polític ho és, perquè míting és una reunió política, i això és una reunió política, ho és. És el poble que fa política. El que no vull que interpretis és que sigui un míting de suport a l'oposició. Jo aquí no he vingut per donar suport a l'oposició. Jo tampoc. I no donar, vull dir, per mi tant més, ara aquí, tots sou veneçolans. Tots sou veneçolans. I venc aquí per veneçolans. Per l'Ajuntament de veneçolans que tu representes. I per tant, que pots també dirigir-te a tu, com perquè representes a tot aquest grup d'aquí, tant que representes l'oposició com representes el seguit de l'Estat. Aquí no se dona suport, això se dona suport a l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament pugui ser valent i pugui ser sobretot una cosa que m'agradaria que fos l'Ajuntament de Binissalem, que fos allò que, ara t'hi ha una paraula en grec i te la traduiré, que el que fes és aristein, o sigui que fos el millor, vol de ser el millor. Vol de ser el millor en conducta i en totes les coses. Jo no sé si ser millor serà a ser el contrari del que jo penso, però penso que no, que ser millor és fer les coses al màxim de bé en benefici del poble, no en benefici d'uns consigles que puguin venir, no. Puguin venir, perquè no ignor, això que simplement és el que ha dit en Tomeu, jo ignor de mi mateix si hem volgut consigna o no hem volgut consigna. Però si hi hagués consignes, que no seguís aquestes consignes, sinó que seguís el benefici del poble, el benefici d'aquella veeta, el benefici d'aquell veet, el benefici d'aquelles persones que venen aquí, o jo mateix, que venc aquí, sabem que seré ben atès en la meva llengua. I que no pot haver problema en ningú que per lo que sigui no entengui el català, ja que no serà obligatori entendre-ho. Entenc això, que sereu els millors, que voldreu els millors, tots, els que seguim. I que me donareu poca sort, que me donareu poca sort. Això ho diu. No vull dir més coses, perquè tampoc no estava preparat per parlar, i després voldré que parli això. Jo voldria apel·lar a tots els regidors i regidores que heu de votar, sobretot els més joves, no, però llevant els tres més joves que hi pot haver aquí, crec que més o menys tots hem viscut això de quan jo era el vot, de com tenien tots la nostra llengua. En els pobles sí se xerrava, però no hi ha mitjans de comunicació, ni televisió, ni ràdio, ni publicacions de llibres. I la nostra llengua, a més, estava molt adulterada, crec que tots estem d'acord, per mort de la història passada que hi havia hagut, de repressió, de prohibició de la llengua catalana. Jo m'agradaria, per estar aquí per votar avui, per començar, no hi som, però sí que m'agradaria que reflexionéssim i diguéssim realment què volem. No sé si m'ho entenem o no. Jo vull dir que jo per jo la llengua és una identitat molt clara. I la identitat implica dignitat. M'agradaria que se tingués en compte que quan deixéssim estar d'arguments que pinten la moneda, perquè en política se sap molt, se pren una decisió, després tenim els arguments. Tot això que a l'educació no s'exigeix, no sé què, no se retira l'exigència del català, ja en parlarem més endavant, si no tenen alguna cosa. Això m'agradaria que també pugui anar rat, estic especulant, no sé què passarà, però no m'ho diguen de nou com ho digui, passi a veure. I sí que voldria demanar això, un poc de consciència i dignitat a sobre la cosa. Però la proposició universal.
Mira, jo ho he entengut aquí, quan venia caminant pel carrer, m'ha fet una pregunta. On vas? A fer què? A defensar la teva llengua. I automàticament m'ha sortit és que no avançam una puta cosa, perdoneu l'expressió. Estem com fa 30 anys o 40 anys. Estem exactament igual. Més encara, fent passes enrere. En Pep ha dit que voldria estar aquí. Jo no hi voldria estar. I menys en la pell d'algú. I tenir la responsabilitat damunt la meva consciència de que d'aquí 20 anys més ja no tenia ni siquiera aquest problema. Per tant, demanaria que, per favor, pensássiu un poc en el futur, en els orlots. Jo tinc una filla de 12 anys, m'agradaria molt que pogués seguir parlant del mallorquí. Allà vaig a un jove que vol dir. Bé, jo volia dir que tema això que hi havia consens, i crec que s'identitat això hauria de moure-se mans de colors i partit polític. I que, bueno, i que no sé si coneixeu el cas d'Irlanda del Nord, però Irlanda del Nord està dividida bastant la societat, Inglaterra i britànics. I crec que d'aquí 20 anys viurem això. I no sé. És com aquell que entra a robar casa teva i deixa que te robi. Irlanda del Nord estan separats els britànics i irlandesos, no? I se vol unificar, però tenen els britànics que viuen totalment separats. O sigui, una persona pot créixer en una escola amb anglès i això, i per altra banda també poden créixer amb irlandès. I viuen, pues, gent del mateix de barriades diferents perquè se peguen pedades i això. I d'aquí 20 anys, pues, si ens podem separar entre una escola en català i una escola en castellà, d'aquí 20 anys, pues, què tindrem? Tindrem aquest piquet que voltes deu, no és que això de foraster ja no s'hauria d'això, però d'aquí 20 anys estarem encara pitjor para. No ho sé, ben jo. Hi ha qualque intervenció? Jo només dir-vos que quan xerraven de la funció pública, un dels arguments que se feia servir era que si tenim bons professionals, vull dir, no mos ha de fer por que vinguin de fora. Xerram en aquest cas d'un projecte precisament de la funció pública, la funció pública, els funcionaris, aquells que fan feina, són precisament, no hem d'oblidar, es tracta de servidors públics. I no pot ser mai un bon servidor públic aquell que no m'ho pot atendre en la meva llengua, que en aquest cas és la llengua catalana. Gràcies. Hi ha més intervencions? Molt bé. I doncs, gràcies per les vostres intervencions. Per tancar l'acte, per tancar el punt de sobre del dia, vos he de dir que, bueno, Joan ha fet referència a una correta que no sabia si o no hi havia consignes de partits, però tots tenim consignes de partits, menys Unió per Binissalem, que va pel llibre, també, que va pel llibre, però com ho he dit? Com ho he dit? Tots tenim consignes de partit. Un partit utilitza frases que els nostres líders no te costa utilitzar i tal, vull dir, tots tenim consignes de partit, estem a dir partits polítics, no? I tots tenim disciplina de partit des del moment que uns utilitzaran el vot i un altre utilitzaran presentant una moció amb disciplina de partit. No vull dir que amb aquesta no hi creguin, però també se fan coses que dius, bueno, si no amb altres me refereix, si no m'haguera hagut de presentar, no m'haguera hagut de banyar amb aquest tema que no m'afecta per res en el meu poble. Però bueno, aquestes coses existeixen i efectivament n'hi ha, no? Un altre tema que has comentat, i ho he dit, vull dir, aquí a Binissalem no tenim problemes per atendre la gent en català. Ni en tenim, ni fem com que tenim net, no? Jo espero no arribar a el que ha dit aquell jove dels irlandesos, els britànics, que crec, bueno... La Palma ja el tenim, més problema. I el que ha dit na Marga també,
en quant a lo de que tenim dret a que ens atenguin en català quan anem a un lloc. Bueno, la modificació aquesta en concret, precisament una de les coses que recalca és això, que te podran atendre en les dues llengües. Vull dir, si hi ha d'haver que avançam cap enrere, o que no serà així, doncs ja en parlarem, però el que vull dir amb això és que hi ha una proposta feta en el Parlament que jo crec que no sé si ja entrarà o no, la moció aquesta, la llei de funció pública, però bueno, en tot cas entrarà en el Parlament i jo crec que sí, bueno, obre un projecte, bueno, doncs que si a Binissalem aquestes coses a nosaltres en particular, com a Ajuntament, no ens afectaran, després sí que hi ha l'altra part de lo que parlàvem o que jo faig molta menció que en el tema de que el teu partit presenta una manera de fer feina en qualsevol indret i no després acates o no aquestes modificacions de les lleis o de reglaments. Per tant, poc més tinc que afegir. El que sí tinc que dir és que si aquí a Binissalem, per les circumstàncies que siguin, la moció no s'aprova, evidentment sempre hi ha la possibilitat que aquesta moció a nivell de partit polític se pugui elevar directament en el Parlament i que no quedi en un punt que no vol dir l'Ajuntament de Binissalem no li enviï, però que sí que s'hi pot enviar com a partit polític. Per tant, passarem a votar el tercer punt de l'ordre del dia, que és la proposta de la modificació de la funció pública de la comunitat autònoma, la proposta del PSOE, PSM, Esquerra Independent i Unió per Binissalem sobre l'avantprojecte de llei 3/2007 de modificació de funció pública de la comunitat autònoma de les Illes Balears. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per tant, queda rebutjada la moció. Passam al quart punt de l'ordre del dia, que és una altra moció presentada pel grup de l'oposició sobre l'emissió de sèries i pel·lícules en català. Té la paraula qui la defensa?